Segons les dades que ha fet públiques la Conselleria de Sanitat amb data d'avui, Sueca compta amb dos positius de Covid-19 detectats en els darrers 14 dies. La incidència acumulada per PCR positius per 100.000 habitants en els darrers 14 dies repunta lleugerament, de 3,63 a 7,26, segons la mateixa conselleria. A la Ribera es redueixen els contagis. Actualment hi ha 39 casos actius i la incidència passa de 18,14 a 15,05 respecte dimarts passat. A nivell autonòmic, la incidència és de 36 casos, la més baixa de l'estat després de Ceuta. Una bona notícia és que ja s'han complert 2 mesos seguits sense defuncions atribuïbles a casos de Covid-19 a Sueca. El recompte de víctimes acumulades en el total de la pandèmia es manté en 39. Quant al ritme de vacunacions, al País Valencià ja s'han subministrat 2.359.667 vacunes i ja són 764.907 els valencians i valencianes completament immunitzats contra el virus. Els fem memòria de nou del telèfon gratuït habilitat per la Conselleria per atendre qualsevol consulta relacionada amb la vacunació i atenció mèdica per Covid-19. 900-300-555. Recorden també que des de la Conselleria es demana actualitzar les nostres dades de contacte per tal que els professionals sanitaris puguen accedir a nosaltres per informar-nos sobre el procés de vacunació. I insistim, per evitar l'augment dels contagis cal seguir esforçant-nos amb les mesures de prevenció. Higiene de mans, neteja regular de les superfícies, guardar la distància, ventilar els espais amb freqüència i portar ben posada la mascareta. Sueca compta ja amb un nou espai d'aparcament públic al carrer Doctor Fleming. L'Ajuntament, a través de la Regidoria d'Urbanisme, dona resposta així a una vella reivindicació de la ciutadania davant la falta d'espai per a estacionar vehicles a la ciutat. El nou pàrquing se suma als recentment inaugurats, com ara l'ubicat junt a la seu de la policia local o el que es troba en l'avinguda del Mestre Serrano. L'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, el regidor d'Urbanisme, Fernando Franco, i els també regidors Manol Egea, Joan Carles Vázquez, Vladimir Mico i Gemma Navarro van visitar dimecres la nova instal·lació, que compta amb 62 places d'aparcament, més altres 2 per a persones amb diversitat funcional. Tal com va explicar el regidor d'Urbanisme, Fernando Franco, el condicionament d'aquest espai d'aparcament és un projecte que naix fa poc més d'un any i ha resultat complex dur-lo a terme perquè es tractava d'unes parcel·les amb diversos propietaris implicats i s'ha hagut d'arribar a un consens entre tots ells. Podem disfrutar avui dia que la posem a disposició de tots els veïns, un aparcament de 64 places d'aparcament aproximadament, que podran disfrutar també havent posat il·luminació per no deixar-lo coixo. En conclusió, al final aquest pàrquing s'anexiona ja els que tenim fets. Tenim el carrer Orient, tenim el Cantala Vendrell, tenim el 9 d'octubre, i en aquest nou pàrquing pues, anem dotant un poc més de places d'aparcament al veïnat, perquè avui dia estem tots patint molt per l'aparcament. Entonces, espero que tots ho disfrutem. Esta zona ha canviat el 100%, que era una de les prioritats que teníem altres pendents, d'aquests punts negres que sempre he dit que n'hi ha en el poble de Sueca, i nada, a disfrutar. Per la seva banda, l'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, ha assenyalat que aquesta actuació se suma a les ja realitzades en els últims mesos per a intentar posar solució al problema d'aparcament a la ciutat. Inaugurem un altre pàrquing en una altra zona de Sueca. Començarem al costat de l'antic mercat d'abastiments, adequant aquella zona. Ara hem adequat aquesta perquè pensem que l'aparcament a la ciutat de Sueca és un verdader problema i estem estudiant altres situacions i altres llocs per a poder gestionar altres aparcaments per a la ciutadania
i que pues, siga més fàcil aparcar la nostra ciutat. La veritat és que un dels nostres somnis seria poder tindre una zona en el centre, que és el que demanda la gent, però és impossible perquè els llocs allí no són els adequats per a poder fer aquest cervell, adequar aquest pàrquing, i anem treballant, seguim fent coses per a que la ciutadania pugui tindre una millor qualitat de vida i, com he dit, durant aquesta legislatura encara farem alguna habilitació més de zones d'aparcament per a que les suecanes i els suecans ho tinguin cada vegada més fàcil. Franco conclou que l'adequació d'aquesta zona era una prioritat per a l'Ajuntament, ja que estava abandonada pels seus propietaris, i amb la creació d'aquest aparcament públic, a més d'oferir un servei, es millora també la imatge de la zona. Sueca compta ja amb un servei de crematori. S'ha inaugurat aquesta setmana de la mà de l'empresa funerària Astruelch i es converteix així en l'únic crematori amb què compta la nostra ciutat. A la inauguració de les noves instal·lacions va estar convidat l'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, així com representants de l'Església, els quals desenvolupen una important tasca en l'ofici funerari. Així ho va explicar Isabel Serra Martín, directora comercial de l'empresa, qui va exposar al seu discurs inaugural que a una localitat com la nostra, capital de comarca, no pot faltar un servei cada vegada més sol·licitat per les famílies a les quals assisteixen i que, a més, va en continu creixement. Des que en 1978 es realitzara a Espanya la primera incineració, el número de cremacions no ha fet més que augmentar. La incineració guanya cada vegada més terreny front a la inhumació, segons dades del sector funerari aportades per l'Associació Nacional de Serveis Funeraris, PANASEF. A més, s'espera que l'augment de les incineracions continuï sent la tendència en els pròxims anys. En l'any 2019, el 44,54% dels difunts van ser incinerats al territori espanyol, la qual cosa suposa un augment de 3,32 punts respecte de l'any anterior. Si aquesta tendència, com sembla, segueix a l'alçada en la societat espanyola, previsiblement el percentatge d'incineracions aconseguirà el 60% l'any 2025. Era un servei que cada vegada estava més demandat per la societat. Entonces, segons les dades estadístiques, en el 2019 quasi la meitat dels difunts al territori nacional van ser incinerats, el 45%, i és una xifra que, diguem, són 3,32 punts més que l'any anterior. De seguir aquestes tendències, s'estima que la xifra del percentatge d'incineracions alcançarà el 60% en el 2025. En ciutats com Màlaga o Granada, que ja són ciutats grans, encara que tenen una tradició molt catòlica, que la incineració està acceptada per l'Església Catòlica, ahir ja estan en percentatges molt alts, de 70-80%. D'incineracions respecte a les inhumacions. Una de les principals causes associades a aquest increment és el canvi en la mentalitat de la ciutadania, tot tenint en compte que la incineració és també una opció acceptada per l'Església Catòlica a l'hora d'acomiadar a un ser estimat. El gerent de l'empresa, Florenci Martorell, ha explicat que han posat tot de la seva part per crear un espai íntim i confortable per a les famílies que acomiaden a un ser estimat. Abans, per a incinerar, la gent que volia optava per la incineració, doncs, o bé se podia anar a Cullera, a Alzira, a la pista de Silla, a València, depèn de la disponibilitat, perquè si a vegades passa que toques a un crematori demanant hora i aquest dia no pot ser, llavors has de buscar a altres llocs. Clar, entonces a Sueca, pues, ara que ja tenim aquest servici, pues, la gent suposa que no tindrà que anar-se'n fora, només si el té així a la localitat. La funerària Astruelch compta amb 132 anys d'antiguitat, passant de generació en generació.
Ara l'empresa inaugura aquestes instal·lacions amb servei de crematori, ubicades al nou polígon industrial en l'eixida de Sueca per la carretera cap a les Palmeres, al carrer en projecte 5, parcel·la número 18. Parlem ara de l'oratge. Els diferents models de previsió donen pluja per a les acaballes del cap de setmana. Encara és un poc prompte per saber què farà exactament i caldrà estar atents a l'evolució de l'oratge i de les previsions d'última hora. De moment, avui tenim un dia de sol i de calor. Els núvols han abundat a primera hora i encara que no han desaparegut del tot, de vesprada farà més sol. Les temperatures han pujat lleugerament aquesta nit i al centre del dia el mercuri pujarà prop dels 35 graus per l'interior i al centre i per damunt dels 25 a la costa. Dissabte donarem la benvinguda al cap de setmana amb oratge més variable i fresc al nord o fins i tot podria acabar quallant alguna tronada. Al centre i al sud podrà ser un poc més fresc, però encara farà calor. Serà diumenge quan es deixi sentir la inestabilitat. Pot ser de matí tinguem més núvols que pluja, però conforme avance cap a nosaltres l'aire fred de les capes altes de l'atmosfera, els núvols i les pluges aniran guanyant terreny. La nit i la matinada de diumenge a dilluns, les pluges podran ser localment intenses i persistents en punts de la costa, el sud de València i el nord d'Alacant. De fet, dilluns, les pluges encara ens podran afectar fins a migdia a bona part del territori i tant diumenge com dilluns les temperatures quedaran en valors de tardor. Ja dimarts de cara a la vesprada recuperarem el sol i pujaran de nou les temperatures. I fem ara un repàs a l'agenda d'actes per al cap de setmana a Sueca. Aquesta vesprada a les 7, l'Espai Joan Fuster acull la conferència Les sentències de Lluís Vives a casa de Fuster, a càrrec de Francesc Blai, catedràtic d'Història d'Institut i historiador, i Armando Alberola, catedràtic d'Història Moderna. També avui a les 7 de la vesprada donarà inici la Run Càncer 2021, amb eixida i arribada a la plaça de Sant Pere. Demà dissabte, dia 22, a partir de les 4:30, al polígon industrial es desenvoluparà el Trofeu d'Escoles de Ciclisme Ciutat de Sueca, organitzat per l'Escola Ciclista de Sueca. S'espera la participació de vora 200 xiquets i xiquetes que es repartiran en 8 carreres per categories de primer i segon any en principiants, alevins i infantils. També demà dissabte a les 8 de la vesprada es podrà veure Pòssit, teatre d'adults a càrrec dels suecans L'últim toc teatre. Serà al Centre Municipal Bernat i Valdoví. Les entrades costen 5 euros i es poden adquirir de manera anticipada en Noticumi i també en la taquilla del teatre des d'una hora abans de començar l'espectacle. Diumenge 23, a les 7:30 de la vesprada, el Centre Municipal Bernat i Valdoví acollirà el concert Stabat Mater de Pergolesi. Amb les solistes Nerea Benavent i Núria Naval, el cor Ecobotxis, el cor de Veus Blanques, l'Albada i el Drupat Ensemble. L'entrada és gratuïta amb invitació que es podrà recollir des d'una hora abans en la mateixa taquilla del teatre. Recorden també que poden veure les dues mostres expositives a la Sala Municipal d'Exposicions Els Porxets. D'un costat, la mostra Fotocòmic, la ment del fotògraf, exposició de fotografia a càrrec de Jesús Rosselló Julio. Es troba a l'Espai Claros fins al 13 de juny, a excepció dels dies 31 de maig, 1 i 2 i 3 de juny, que estarà tancada. Es pot visitar tots els dies de la setmana de 6:30 a 8:30. D'altra banda, a l'Espai Moret podem visitar l'exposició dels treballs de l'alumnat del Batxillerat d'Arts Plàstiques i Adaptatives d'ESO de l'IES Joan Fuster,
obres de dibuix artístic, tècniques gràfiques, disseny, cultura audiovisual, volum i ceràmica. Es podrà visitar fins al 30 de maig, tots els dies de la setmana, de 6:30 a 8:30 de la vesprada. I a l'espai Joan Fuster poden visitar l'exposició En temps de guerra, premsa i informació. La mostra està organitzada per la Biblioteca Valenciana Nicolau Primitiu amb la col·laboració del Centre Documental de la Memòria Històrica de Salamanca. Estarà oberta al públic fins al pròxim 30 de juny. L'horari de visites és de dimarts a diumenge de 10 a 1:30 i les vesprades de divendres i dissabtes de 5 a 8. Nosaltres acabem així. Que passen molt bon cap de setmana. Adéu.